Arlequín o l'art de la comèdia o de fer comèdia. Aquest és el títol del llibre que firma el periodista Alfons Gumbau. Està dedicat a la companyia teatral figuerenca Arlequín, que en els anys 50 va jugar un paper trencador amb la direcció de Toni Montal. El llibre s'ha presentat a la Cate amb una gran assistència de públic. L'escriptor Àngel Burguès ha destacat el paper d'Arlequín en la vida cultural de la ciutat. Tots els arlequins van escriure una pàgina impagable de la història de la cultura de la nostra ciutat, que avui som el que vam ser, i que sense el seu esforç, la seva prodigiosa capacitat de treball i el seu empeny en tirar endavant projectes arriscats i innovadors, la societat actual i els individus que en formem part caminaríem força coixos. El llibre és la crònica del que va ser i el que va fer l'agrupació teatral Arlequín en diferents etapes a la ciutat. Primer el Patronat de la Catequística, del 1951 al 59, després el Casino Menestral fins al 1964 i de nou el Patronat de la Catequística del 1972 al 1976. Hi ha també una relació de totes les persones que hi varen intervenir-hi, en total 213, explicant les obres que varen fer i els personatges que varen interpretar. I en segona instància el llibre és una crònica de la figuera escultural dels anys 50 i part dels 60, en què reflexa com un grup d'aficionats, un grup amb molt pocs recursos, era capaç de fer uns espectacles de primera qualitat que en aquells moments no es plantejaven ni els grups professionals. Arlequín va suposar en aquells moments, parlo dels anys finals dels 50, va suposar un trencament molt important amb la forma de fer teatre que es feia. Ells trenquen o desmunten els decorats de paper, fan escenaris corporis per primera vegada, il·luminen d'una forma diferent, amb uns materials nous i molt millors, i sobretot aporten un tipus de teatre que en aquell temps era impensable, obres importantíssimes com Nuestra Ciutat, com La muerte d'un viajante, com l'Emperador Jones i com moltes altres de teatre americà i europeu. L'acte l'ha tancat l'alcalde Santi Vila anunciant que les obres de reforma de l'escenari de la Cate van per bon camí. I previsiblement l'estiu vinent la podreu tenir a disposició i podrem tornar a situar la catequística com un referent de l'activitat cultural que ja ho és ara, però en especial de l'activitat teatral. La presentació del llibre s'ha complementat amb una exposició d'una selecció de les fotografies que l'il·lustren.